L'Olot Shopping Meet omplirà els carrers de l'eix comercial de la ciutat de gom a gom, una activitat que celebra enguany la tercera edició i que permet als establiments comercials oferir descomptes, tastets i fins i tot gin tònics. Una és fer una degustació i presentació de com es fan els còctels, els gin tònics, perquè es puguin degustar diferents gin tònics i a més que si algú vulgui doncs, que pugui preguntar una mica com es fan els còctels i resoldrem qualsevol problema. A part de que, aprofitant això, doncs, amb tots els productes relacionats al gin tònic doncs, farem uns descomptes i el celler. Una activitat que valoren molt positivament els comerciants d'Olot. Amb el passaport que pots obtenir en les botigues que hi participen, on hi podràs trobar els cartells, omplint 3 segells en compres superiors a 10 euros, podràs endur-te una ampolla de cava i entrar en un sorteig d'un creuer, un sopar i un lot de productes de la Garrotxa. És una activitat doncs, que jo crec que val la pena en tots els aspectes, no? Des de que la gent s'animin i que vagin de compres, fins a passar-s'ho un dia ben família dintre d'Olot i conèixer una mica el dia aquest. Les activitats que estan programades i tot el que està programat, jo crec que realment val la pena. Ja és la tercera edició que es fa i els establiments creuen que en el temps que estem és una bona proposta i que se'n podrien dur a terme més per incentivar les vendes. El dia del Shopping Night fem amb les marques de cosmètica i colònies i perfumeria, fem el 25 i el 30% de descompte per als clients, i pels que no són clients. Jo penso que s'hauria de fer més coses així, però que la gent comprés més Olot, que penso que cada vegada la gent ho mira més això, de comprar més que de fer poble. Es donarà el tret de sortida a les 8 i es faran activitats molt diverses. El que no us podeu perdre és l'espectacle de llum i so que faran a 11:15 i a 11:45 a les escales de Sant Esteve.